La 16a edició dels Premis Emprenedors a l'Empordà ha desvetllat els noms dels seus guanyadors i guanyadores. Ha estat a Roses en el transcurs d'un acte celebrat al Teatre Municipal. Easy Rural Software, d'Adrià González i Albert Alemany, s'han dut el primer premi en la categoria Emprenedors. Som una empresa que ha desenvolupat un software de gestió d'allotjaments de turisme rural. Amb aquest, els propietaris podran gestionar reserves directes, connectivitat amb portals de reserva, factura electrònica i CRM. En segon lloc ha quedat Art i Teca, de Carmen Díaz, Antoni Muñoz i Elvira Martí, que tenen previst obrir a Figueres a finals d'estiu. Serà una botiga i a part tot d'artesans i a part se faran màrquets, esdeveniments, degustacions. El Premi a la Innovació Turística ha estat per Muga Experience, del restaurant Amiel i Molins de Pont de Molins, tot fent degustacions navegant per la Muga. Que consisteix en unes barques en què podem fer el vermut, vins, cerveses, tapes creades del restaurant i poder explicar la història, el curs de la llera del riu Muga. The Cui Plan Project, de Yolanda Márquez, Aida Serra, Xavier Gallart, Maria Cosp i Jaume Guillamont s'han dut el Premi d'Innovació. Hem sortit al mercat amb un primer producte, que són les infusions instantànies integratives. Les nostres infusions estan fetes amb plantes d'aquí del Mediterrani i les hem fet així en pols perquè siguin just per fer servir. Quatre elements de Luisa Helena Macías Córdoba i David López ha recollit el Premi a la Responsabilitat Social i Corporativa. Buscamos el bienestar tanto por dentro como por fuera. Todos nuestros servicios están avalados médicamente y ofrecemos desde medicina familiar, medicina estética, capilar. El Premi Jove Empresari de l'Any per a menors de 42 anys ha estat per Transport Rubén Roca SL de Vilamalla, pel seu creixement exponencial, ja que des del 2014, en què va iniciar la seva activitat en solitari fins a l'actualitat, ha ampliat la plantilla fins a 30 treballadors i té una flota de 27 camions. És un privilegi per mi i el meu equip poder rebre aquest premi. Felicitar i agrair també a qui m'ha proposat i bueno, que finalment el jurat que m'ha escollit com aquest premi per mi és un orgull molt gran. Com cada any s'han reconegut les millors idees de negoci presentades per estudiants d'ESO i batxillerat i cicles formatius. La samarreta en QR proposada per 3 alumnes de les Escolàpies ha guanyat un dels premis. Amb aquesta aplicació pots agregar aquestes persones com contactes i així poder fer quedades presencialment. L'altre reconeixement ha estat per Surrealista Café, d'Ariadna Sala, de l'Oliva Gran. El Surrealista Café és una cafeteria situada dintre el pati interior del Teatre Museu Dalí de la ciutat de Figueres. És una cafeteria on el producte principal són plats de cuina tradicional catalana inspirats en el surrealisme. I el que pretén aquesta cafeteria és fer que l'experiència de la visita del museu sigui una experiència rodona on s'hi contemplin tots els sentits. En el transcurs de l'acte, l'emprenedor rosin Josep Rubau ha explicat la seva experiència amb les bicicletes aquàtiques Red Shark Bikes. Els Premis Emprenedors a l'Empordà estan organitzats pels ajuntaments de Roses, Figueres, Castelló d'Empúries, el Consell Comarcal de l'Alt Empordà, el Setmanari de l'Alt Empordà, l'Associació d'Empresaris i Emprenedors de Girona i l'Associació Fòrum Imagina.